Este dissabte arriba una nova exaltació fallera. Des de les 6 de la vesprada se celebra la presentació dels màxims representants de la falla Plaça Sant Jaume. Un acte que servirà per a exaltar a Mario Martí i Elies Estellés com a presidents infantils i a Noelia Soler com a fallera major infantil. Com a fallera major, una i més, la coneguda com a falla del poble tindrà a Marta López. L'acte serà retransmès en directe per la Pobla Televisió. Però este no serà l'únic acte a l'auditori de la Casa de la Cultura, ja que dissabte des de les 10:30 i diumenge des de les 7 de la vesprada hi haurà sessió de cine amb la pel·lícula El escándalo de Ted Kennedy. L'entrada tindrà un preu de 3 euros per a xiquets i jubilats i 3,50 per als adults. Un escàndol polític d'un senador nord-americà per culpa d'un accident de trànsit és la temàtica d'este thriller dirigit per John Curran. Dissabte a la nit, des de les 9:30, el centre social acollirà el sopar Jove de Nadal. Per a tots els inscrits, només es demana que porten l'entrepà, sopar dirigit a persones majors de 14 anys on s'ha programat l'actuació d'un monòleg i festa posterior. La recaptació de la nit anirà destinada de la mateixa manera que el sopar d'estiu a l'ONG o entitat que els joves decidisquen. I diumenge arriba una nova excursió de senderisme, amb destinació a Portaceli. Partint de la Masia Broseta, es prendran diversos senders envoltant la muntanya Rodeno de Santa Agnès, per a posteriorment visitar una cova. L'excursió garanteix unes vistes espectaculars sobre la cartoixa de Portaceli. Els interessats a participar poden apuntar-se en la Biblioteca Municipal. I els recordem que el divendres 14 de desembre serà l'últim dia per a poder formalitzar les inscripcions a la biblioteca per als diferents concursos que l'Ajuntament ha ficat en marxa a motiu del Nadal. Un dels concursos més arrelats i amb més tradició entre el veïnat és el de Betlems, però per segon any consecutiu també s'ha convocat a la gent a il·luminar les façanes de les seues llars i s'ha convocat un concurs d'il·luminació.